Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. En aquest programa ens agrada escoltar la gent que ens explica quines millors maneres hi ha per tirar endavant una empresa, per tenir més facturació, naturalment, per internacionalitzar-nos, per innovar en el territori del màrqueting, de la comunicació, i per tant ens agrada sentir la veu dels experts. I tenim uns experts que es diuen The Scientific Marketing Group, és una empresa important del país, donen servei de consultoria de màrqueting molt segle XXI a totes les empreses del país, i avui parlem amb un dels seus socis consultors, amb el Rafael Ferrer. Rafael, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem de, ara que estem a final de primavera, que estem a l'estiu, el sector turístic ara és importantíssim al nostre país, els hotelers, el sector turístic. El concepte del Big Data, que és un concepte molt important, que ha vingut per quedar-se, això de l'anàlisi de les dades, les dades en gran quantitat, quines aplicacions té el Big Data, aquest famós Big Data, en aquest sector concret, que ara és més important que mai, el sector turístic? Tal com molt bé dius, David, d'entrada, el sector turístic a Espanya és, si no és el més important, és un dels més importants. Sí. I, a part, també és veritat que el Big Data, el que avui dia en diem Big Data, que és treballar amb grans volums de dades, també és una de les tendències importants de cara a les empreses. Per tant, aquestes dues, diguéssim, variables fa que avui dia s'estigui parlant de com el Big Data pot ajudar en aquest sector tan important. Recordem que en el moment en què va entrar internet, en la digitalització, diguéssim, dels negocis, el sector, especialment el turístic, el turístic i tota la resta, va veure internet com una manera de proposar-se al consumidor final, al client final. En el cas del sector turístic, parcialment ha estat així, però també el que ha fet és que sorgissin nous intermediaris digitals, això sí. Clar. Podríem veure aquestes plataformes com Booking, per exemple, sí. El que ha fet és intermediar a nivell digital i aportar clients en els hotels, però amb quin inconvenient pels hotels? Doncs amb una comissió important. Clar, aquest és el tema. Clar. El Big Data el que pot fer és ajudar als hotels a, diguéssim, a partir de les seves bases de dades, doncs, a interactuar directament amb els seus clients. I això s'està fent i funciona, eh? És a dir, el concepte és que funciona i es nota en el sector turístic. La veritat és que encara avui dia el Big Data en el sector turístic no està lo suficientment implementat. Mm-hmm. I per què? Doncs perquè el propi sector, el sector hoteler en aquest cas, doncs no ha tingut massa consciència a l'hora de construir les seves pròpies bases de dades. Clar. Això és imprescindible a l'hora de poder treballar Big Data. Si tu no tens unes bases de dades estructurades, doncs és difícil o pràcticament impossible poder treballar aquestes dades. Per tant, el primer deure que hauríem de fer el sector, en aquest cas, és construir aquestes bases de dades. I això com ho poden fer? Com es fa això, exacte? Exactament. Doncs d'entrada, intentar identificar tots aquells punts de contacte que pot tenir el client turístic amb el nostre establiment. Mm-hmm. A partir d'aquí podem estar parlant en el moment en què el client busca una alternativa a la web, per exemple, a la nostra pròpia web, en el moment en què fa el check-in, en el moment en què fa la reserva, en el moment en què fa el check-out, totes aquestes interaccions que hi ha amb el client, les hem d'intentar traquejar, hem d'intentar saber què és el que està fent el client, què consumeix el client dins del nostre establiment, on està navegant quan li donem wifi. Totes aquestes coses són importants a l'hora de poder conèixer el comportament del nostre client, que a l'hora ens donarà la possibilitat, després, a posteriori d'un bon anàlisi, de definir un patró de conducta i ens permetrà fer-li ofertes molt més personalitzades i amb una rentabilitat superior a la que estem plantejant ara. Molt bé, molt bé. Gràcies, Rafael Ferrer, soci consultor de The Scientific Marketing Group, i fins la setmana que ve. Un plaer. Un plaer, fins la propera.